Bé, bon dia, president. Més de 200 actuacions repressives protagonitzades per als Mossos d'Esquadra arreu del territori. Aquest és el balanç del govern efectiu, del govern de la restitució. Fruit d'aquestes actuacions repressives, per posar alguns exemples, hi ha 9 militants del CDR de Sabadell que es troben pendent de judici. 42 persones de diferents municipis de les Terres de l'Ebre que estan sent investigades. Hi ha 52 persones pendents de judici també al Vallès Oriental. I, president, no oblidem les imatges de brutalitat policial que hem viscut aquests últims mesos. Les detencions, les identificacions, la persecució, la monitorització i la criminalització del poble organitzat és sistemàtica. President, li preguntem que on queda en aquest país la llibertat d'expressió, el dret a manifestació, el dret a protesta. Miri, lluny dels discursos que defensa a nivell discursiu, valgui la redundància, aquest govern efectiu, vostès s'han presentat com a acusació particular en diversos procediments contra aquelles que el 21 de febrer van exercir legítimament el seu dret a vaga. S'han presentat com a acusació particular contra les que van exercir el seu dret a protesta davant del Consell de Ministres. També contra les que van denunciar l'empresonament dels presos i les preses polítiques a l'inici del judici el 12 de febrer. I contra aquelles que el 30 de gener van denunciar les ingerències contra aquest Parlament i contra aquesta cambra. Què passa amb les unitats antiavalots de la Brimo i de l'Arro dels Mossos d'Esquadra? Tenen capacitat de control sobre els Mossos d'Esquadra? On ha quedat la major auditoria de la història dels Mossos d'Esquadra? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, gràcies, senyora diputada. M'ho pregunta a mi on ha quedat la llibertat d'expressió en aquest país? Miri, els Mossos d'Esquadra és la Policia Nacional de Catalunya i és i ha de ser una policia democràtica que actua amb mitjans proporcionals i sota criteris més avançats de qualsevol policia del món, com són la mediació i la interlocució i sobretot la defensa dels drets fonamentals. Això és el que ha de guiar el cos dels Mossos d'Esquadra i qualsevol pràctica fora de protocols és investigada, ha de ser resolta i sense cap mena de dubte se n'han de derivar les responsabilitats que calguin per tot i en tots els casos, com passa amb qualsevol funcionari, com passa igual amb una pràctica fora de protocols doncs, per un mestre o per un metge o per qualsevol altre funcionari. Exactament igual. Vostè em pregunta, doncs també em sembla que com està tot el tema de l'auditoria arran de l'actuació que a conseqüència de les manifestacions que va haver-hi en el país doncs, de protesta per les sentències contra els nostres companys. Com saben, de 18 actuacions que inicialment es van passar a investigar, aquesta xifra va pujar a 33 actuacions i s'hi han afegit darrerament 4 actuacions més perquè Amnistia Internacional va demanar justament que s'investiguessin. Totes aquestes actuacions, totes seran investigades a fons. Volem que es compleixi tots els requisits també de temps i de garanties que es necessiten per fer tots aquests procediments i totes aquestes anàlisis. Però totes i cada una d'aquestes actuacions han de tenir un resultat concret i tots els canvis que se'n derivin i les responsabilitats que se'n derivin es traslladaran a aquesta cambra i es donaran amb total transparència a tots els diputats. D'aquí un mes, el conseller d'Interior ja oferirà un primer informe precisament sobre aquestes actuacions que estan sent analitzades per dues divisions, la divisió d'avaluació i serveis i la divisió d'afers interns. Per repreguntar, té la paraula la diputada. Sí, president. Nosaltres ja hem demanat que ens facilitin aquesta informació, que ens expliquin quants expedients disciplinaris s'han obert i sap que ens ha contestat el departament que sí, que s'han obert expedients.
Doncs miri, això és insult per la gent, és manca de transparència. Nosaltres volem que s'acabi amb l'opacitat i amb el clima d'impunitat que existeix en les unitats antiavalots dels cossos dels Mossos d'Esquadra. Per respondre de nou, té la paraula.